tocat, Josep Maria. Posa't el ditet a un lloc que jo sé. És el tècnic. No passaran! Ah, us llegeixo un poema de la Peles Mest. Cony, aquest nen també potser que posi el dit on pugui. No, no li digues que se No li posa. passaran, m'heu d'ajudar. Quan digui no passareu, tots a la una, que ho senti els que ho han de sentir. No passaran. I si passeu, serà damunt d'un clap de cendres. Les nostres vides les prendreu. Nostre esperit no l'heu de prendre. Per més que feu, no passareu. No passareu. I si passeu, quan tots haurem deixat de viure, serà de sobres a quin preu s'abat un poble digne i lliure. Per més que feu, no passareu. No passareu, i si passeu, decidirà més tard la història entre el senyor que clava en creu i el just que hi mor. De qui és la glòria? Més no serà. Per més que feu, no passareu. A sang i foc avançareu, de fortalesa en fortalesa. Però què hi fa si queda en peu quelcom més fort? Nostra fermesa, per això cantem. Per més que feu, no passareu. Per la república, per Catalunya, per la llibertat. Visca! Un fort aplaudiment